I com diuen en una part del territori, com més mar, més vela. No seria la premissa dels grans pescadors, perquè alguns d'aquests el que fan és que quan hi ha aquesta mar o pleguen veles o es queden a casa. Avui el Miquel, que és pescador i ens acompanya, doncs ha saltat de bordo, perquè les de Palamós sí que han sortit, ens explicaves, no? Ara ho explicarem, per poder estar en el Gastomar. Moltes gràcies, Miquel. I en Marc, bon company, cuiner, i aquí posa coix gastronòmic. Ara sabrem què vol dir això de coix gastronòmic, perquè a vegades aquestes coses no saps si agafar-les amb certa distància, però com que som de confiança, cap problema. Ha vingut acompanyat perquè treballen junts, tenen projectes junts, estan treballant junts i, sobretot, cosa molt important, com veureu ara, es tracta de presentar i donar a conèixer un tipus de menjar amb peix i varietats que a vegades us poden sonar una mica estranyes. És el discurs que aquest matí comentàvem amb Antoni i hem fet, i ara amb l'Àguia de Vitòria, doncs també ho farem. Quina és la gràcia d'aquests plats? Doncs moltes vegades donar a conèixer, fem 5 cèntims abans de passar per l'altre plató, mentre escalfem l'oli i preparem tot, de quines varietats de peix ens heu portat? Sí, mira, bones. Aquí hi ha pop, us ho diré per l'ordre que ho posarem a la cassola. Aquí hi ha pop, rap, aranyes, sorell i... què més? Ja me'n recordo. I gambeta blanca, també. I això, la cubeta de rap... Ho dic amb aquest ordre, perquè és amb l'ordre... És amb l'ordre que ho posarem a la cassola, perquè són la cocció del peix. Blanca... Que és una mica el que vam dir, agafar la palangana del peix de llotja, el que ha arribat del dia, del moment i de l'hora. Sí, aquest peix és el que el dia abans agafem amb la barca i el netegem a bordo, amb tot el respecte que es mereix aquest peix, encara que sigui de poc valor, però... Nosaltres sempre és com una cerimònia, no? Ho sentim així, i la veritat que surten amb peixos d'aquests de poc valor comercial uns ranxets molt bons, la veritat és que sí. Molt bé, doncs mentre acabem de preparar la posada en escena, la mise en place, que dirien els acadèmics, si et sembla, Toni i Àgueda, per l'Àgueda no és cap secret parlar d'aquest tipus de peix, a vegades els noms canvien, després, Àgueda, no pensis, els d'allà acaben aquí, eh? T'ho dic perquè conviure amb aquesta gent també és divertit, però precisament és part d'aquesta cultura. I això és feina de tots. Sí, no, a més m'acaba de dir l'Àgueda, que per almenys el Miquel ja el coneix. Ah, sí? El Miquel és molt conegut i perillós per tots els... En mar i en terra. Entre pescadors es coneixen. L'Àgueda Vitòria és pescadora, és de les poques dones oficialment pescadores que tenim. Precisament l'altre dia va sortir un estudi que deia que oficialment hi havia 6 dones pescadores a Catalunya. Em deies tu que el País Valencià segurament era un menys. Sí. I és pescadora i és molt coneguda perquè, com que és mitja antropòloga o fa d'antropòloga d'aquests temes relacionats amb la pesca, i és molt activa, sol dir això, i és molt activa a les xarxes socials, la majoria de la gent l'hem conegut en realitat a través de la xarxa social i s'ha convertit en un referent per explicar-nos coses sobre el mar i sobre la pesca. I per tant, per això et fa especialment il·lusió que siguis avui aquí amb nosaltres, Àgueda. Gràcies per venir. Et deies, això, a Catalunya oficialment n'hi ha 6 de dones pescadores, segons un estudi que acaben de fer. I al País Valencià? No sé moltes som ara mateixa, perquè jo, per exemple, ara mateixa, encara que tornaré a la mar pronte, ara mateixa no vaig embarcada des del mes de novembre, però no seran moltes més de 4 o 5, i de fet ara fa poc s'havia una mala notícia, l'única patrona que hi havia, l'única patrona de pesca que hi havia ara mateixa en actiu, ha passat a treballar a la Marina Mercant perquè la pesca no surt a compte. Però... Després parlarem de si surt a compte o no surt a compte i també ho parlarem amb els cuiners i amb el cuiner i amb l'altre pescador, però de dones al voltant de tot aquest sector n'hi ha moltes més. El que passa que allò, on són les dones, que no es veuen? Sí, normalment es posa molt el focus en les dones que anem embarcades per una qüestió, no sé, de fetichització inclús, de la imatge de la dona que treballa damunt de la barca, però hi ha moltes més feines. I aquesta feina està reconeguda, entre altres coses, perquè legalment tu no pots fer la feina de pescador o de pescadora sense una sèrie de titulacions i sense un contracte, no?
però hi ha moltes altres feines al voltant de la pesca que són completament invisibles perquè tenen lloc a voltes o a casa directament o en espais que d'alguna manera permaneixen tancats, no? En els molls pesquers, que cada volta veiem que són més tancats, que ja no estan oberts al públic en moltes poblacions. Aleshores, aquestes tasques que es fan en terra, que són igual d'importants que anar a pescar, perquè si no hi haguera algú fent aquestes feines en terra, la barca no podria eixir, passen completament desapercebudes per a la gent en general que no coneix el sector. O inclús dins mateixa del sector, com que són feines que la dona l'ha fet sempre i sempre ha estat ahí, també acaben per perdre el valor que tenen, que és absolutament tot. O sigui, són feines imprescindibles per a la tasca del pescador. Aleshores, si contarem a totes aquestes dones que no tenen un contracte laboral, que no tenen formalitzada d'alguna manera la seva posició, serien moltes més de les que diuen les estadístiques. Totes les feines de gestió, no apareix a cap lloc la dona com a titular d'aquest lloc de feina, no? Aleshores, les estadístiques canviarien prou. Aquí veiem, en realitat, que el mar, amb això, no sou diferents, desgraciadament, i que, per tant, l'únic que s'ha visibilitzat i s'ha pagat i s'ha reconegut en el PIB és la feina que fan els homes. En canvi, la que fan les dones, això ha passat a la cuina igualment. O sigui, sí. Si tu vols ser una cuinera reconeguda, has de ser cuinera allà on han cuinat tradicionalment els homes, quan la majoria de la cuina l'han fet sempre les dones, i no és menys important. Però, per aquesta situació absolutament de masclisme amb totes les lletres, totes les feines de les dones han sigut sempre menys considerades i, diguéssim, el reconeixement estem disposats a donar-lo només quan feu les dones, quan feu les feines dels homes. Encara ens falta molt camí per córrer. Sí, sí, però jo penso que estem corrent-lo tot aquest camí i que les coses van canviant poquet a poquet. I tu ets pescadora per vocació, no? Tu vas, no és per tradició, sinó perquè vas voler-ho fer. Què és el que et va atraure? I quina és la realitat, diguéssim, no? I ja passarem del teu cas, no? Passarem de la persona a parlar més de la categoria. A mi em fa un poc de vergonya explicar el meu cas perquè entenc que no és gens generalitzable, no? I no és el camí més freqüent per aplegar a la pesca i és d'alguna manera excepcional perquè jo no tinc cap vinculació prèvia amb la mar de cap tipus, o sigui, no tinc absolutament res que veure, soc d'un poble de muntanya, de l'interior, ningú en la meva família, crec que la vinculació més propera a la mar que tinc és que mon pare va fer la mili a la mar i per això no l'ha volgut tornar a veure mai més, ni ha volgut sentir parlar mai més de pujar en una barca. Aquesta és la vinculació més, ja dic, més propera que tinc. Però va ser, no ho sé, va ser una cosa sobretot literària, no? Perquè jo llegia moltes novel·les d'aventures, moltes novel·les que passaven a la mar. Aleshores, en el moment d'anar-me'n del meu poble, la manera més extrema d'allunyar-me del meu poble, que era el que jo volia eixir d'ahir, d'un poble menut, no era anar-me'n a la ciutat, sinó que era anar a la mar, no? Que era com el més anteposat al que jo tenia. Aleshores, és una relació, ja dic, és una relació molt, en els seus inicis, doncs molt romàntica, molt idealitzada del que eren les tasques de la mar, que amb el temps ha anat baixant el nivell d'idealisme i de romanticisme, perquè la realitat després et tomba qualsevol idea preconcebuda, en algunes coses és molt millor del que t'havies imaginat, en altres doncs no tant, evidentment, però ja dic, o sigui, no és un cas extrapolable perquè és com molt excepcional i és casual, no? I la majoria de la gent que va acabar treballant de marinera pues és o perquè no li queda més remei o també per una qüestió de vocació, per una vocació que han mamat des de menuts. I jo fins als 18 anys no vaig posar el peu en un port pesquer. També una volta el vaig posar, vaig saber que era el meu lloc en el món i d'ahir ja no m'han tret, no? Però jo sóc conscient de que no és el camí habitual per acabar treballant a una barca. Després entrarem en com, en què vol dir, vull dir, ja per tothom, no? Una jornada laboral, diguéssim, no? Tipus, si és que hi ha tipus o estàndard a la barca, però ara, si et sembla, passem a la cuina a veure què fan els nostres companys. Gràcies, Toni. I ja saps, Àgueda, que una cosa és la cuina de bord, que parlava abans amb el Clemente,
Fins i tot aquest marmitaco fantàstic que ens hem cuspit per dinar, que ens ha fet el Margalef, però després tenim l'altra cuina, que és aquí a l'escenari, que ve a intentar sintetitzar les dues coses. Aviam, Miquel, tu que has cuinat amb mar de fondo i amb mar planera i amb temporal, perquè és així, no? Explica'ns, perquè en Miquel és el que té la responsabilitat de que la tripulació arribi a bon port, però també tipa. Aquesta és una responsabilitat important a dalt d'un vaixell. Què ens has preparat avui amb aquestes varietats de peix, que són el que dèiem, no? Quan arribes amb la palangana o la cubeta, doncs és el que tenim per la barca. Bueno, avui farem un caldero de peix, no? Del peix del dia abans, i amb el caldo que quedi de bullir les patates amb aquest sofregit i el peix, doncs farem uns fideus rossejats. A vegades en diem fideus rossejats, molta gent en diu fideuà i tot això. Suposo que tot és correcte, nosaltres a la part d'allà dalt en diem fideus rossejats. Bueno, de fet, perdó, el de rossejat d'arròs o de fideus. Sí, és rossejat d'arròs o rossejat de fideus. Sí. El que passa que el fideu rossejat, si a la càmera ens ho acosta, tenen un petit secret. Un petit secret que és la textura que agafen, no? Explico tu que ets el professional, tot i que jo com a aficionat n'he menjat diverses vegades, Home, tu ja sé que n'estàs molt picat. Jo sóc més de plat que pas de foc, de fogó. Mira, si mirem una mica com estan quedant, Marc, ens expliques... Exacte, mireu, el secret és tan senzill com aquest. És a dir, ha d'haver-hi força oli, que va xupant i n'afegirem, aquest terra alta tan fantàstic que teniu aquí, perquè el fideu no s'ha de torrar, s'ha de fregir. I llavors és el que li donarà aquest... Amb un calibre, un gramatge concret que feu servir vosaltres. A nosaltres ens agrada molt el número 2 per una raó. Hi ha molta gent que el fa amb número 0, amb el cabell d'Àngel i tal, i està molt bé, sobretot quan és en restaurant i te'l menges immediatament. Però a bordo, moltes vegades, pot haver-hi la feina en aquell moment i es deixa tot, i tu... I llavors, potser aquells fideus queden fets rato, no? I llavors, el número 2 sempre aguanta bé molt més temps que el 0, que es pasta. Miquel, abans feia broma, però no és cap broma, quan esteu treballant, no? I en aquest cas, poc o molt aquests dies, entre el temporal i la mala mar i el preu del gasoil, que ha sigut complicat, però en el dia a dia, aquest tipus de ranxo, aquest tipus de caldero, és una mica el vostre suport important per als dies de feina dura. Sí, la veritat és que sí, no? A la barca que jo vaig, cuinem una setmana cada un. I llavors, la setmana que et toca cuinar, doncs és el problema el tens a la tarda. A la tarda, quan dius, hosti, què faré per demà, no? I vas rumiant, i al final acabes fent això, perquè és el més senzill, no? És el que tens demà, el peix aquest, i dona molt de si. Un dia fas fideus, l'altre dia fas arròs, però la base aquesta és la mateixa. De fet, avui cuinar aquí això és un lujo, perquè en Marc no tens espai, hi ha un fogó que crema, l'altre que mig crema o no crema, està brut del dia abans... Si et sents massa estable i segur, agafem dos o tres d'aquests forços d'aquí i et fem un temporal. No, ja estic bé, no cal. Si vols et muntem un temporal, No cal, no cal. Obrint la porta ja el tenim. No cal, ja m'està bé. I llavors, potser també un dels secrets que per el que abordo queda molt bo tot, no sé si és la gana que tenim a l'hora de dinar, o és el moviment mateix de la barca, o la solera que tenen les cassoles, no? Perquè les cassoles, al final, agafen una mica el gust del dia abans. Tenen currículum. Sí, i la veritat és que la barca es cuina tot bastant matusser. No es prenen mides, tot va grapat. Tenim la mida per l'oli, és quan t'assembli que n'hi has tirat prou, tira-n'hi una mica més, i ja està. Veus que bé. A l'hora de tirar el brou pels fideus, a l'hora de fer-ho ja us ensenyaré quina és la mida, també, no? I llavors tot això anem, normalment si anem, avui hem fet peix per si a la tripulació fóssim 4. Hi ha 4 sorells, 4 aranyes, hi ha 2 raps que n'hem fet 2 talls de cada un, hi ha 8 gambetes i llavors hi ha les patates per 4 just per acompanyar el peix. I fideus també per 4, sempre en quedaran una mica per berenar perquè sempre hi ha algú que a la tarda té gana. A bordo hi ha dies que queden socarrats, hi ha dies que no, suposo que depèn del temps també. I bàsicament és tot això, no?
Molt bé. Us heu fixat que a la samarreta que porta Miquel hi posa la Mar de Dones, ho explicarem després, i el per què, i Mar de Dones. No té una relació directa que veure amb les dones pescadores, que ara ens explicàveu que no són tantes. Que hi ha dones pescadores a Palamós? N'hi ha hagut. Sí? N'hi ha hagut. No n'hi ha ara en actiu? Ara? No. Bueno, sí. Hi ha una armadora, no? Sí, n'hi ha. Armadora, sí? Sí. Sí. Però n'hi ha hagut, eh? N'hi ha hagut. Molt bé. Tu, en aquest cas, vens de família, de restaurant, i d'un restaurant que estava a la Planassa de Palamós, allà davant on abans es havien posat a les xarxes a reparar ben bé davant del port. La cuina marinera la portes a la sang. I ara resulta que has trobat un, diguéssim, un company de viatge important i que us dediqueu a fer altres coses més que cuina marinera. Sí, de fet, Jo sempre havia sigut un cuiner atípic i més... Això us ho asseguro jo, que el conec de fa anys. I en lloc de derivar cap a la cuina del bulli, la cuina moderna, tal, que m'agradava molt com a client, doncs jo poder, o no en sabia tant, o no m'interessava tant, i m'agradaven altres vessants, no? M'agradava més el tema de la tradició, el tema de pensar, doncs, per què un plat, si fa segles que triomfa, doncs per què l'hem de canviar, no? Uh-huh. I si l'aprenem a fer... a base de bé i, bueno, i interpretem, vull dir, és entendre què pensaven abans, no? I anar fent, vaig estar una temporada treballant a l'Espai del Peix, que és una aula gastronòmica vinculada amb el Museu de la Pesca, i allà vaig tenir una oportunitat molt ben parida, que va ser el coordinador d'un programa que es va dir Master Peix, que no va ser una altra cosa que coincidir amb tots els ranxeros de les barques de la flota de Palamós, i allà vàrem fer un intercanvi de coneixements. I teòricament això estava enfocat en que jo els hi ensenyés, doncs, terminologia tècnica professional envers la seva feina, doncs, perquè ells poguessin ser els prescriptors de la seva cuina, les seves costums, i poguessin explicar-se i tal, però va resultar, evidentment, que qui va aprendre més vaig ser jo d'ells que pas ells de mi. Quan fes aquestes feines i a mi em passa, t'empapes de tot el que hi ha. Exacte, i com que de pas ens vam divertir molt, doncs vam seguir fent coses i encara hi estem. I va ser això quan en Miquel em deia: hòstia, m'han trucat allà al mas del Gastromar, no vols dir que s'han equivocat? No... No s'han equivocat, però els he dit que m'has d'acompanyar, anem-hi. Doncs ja veieu una mica, no?, aquesta línia, venir d'un restaurant a recuperar cuina marinera, venir de la cuina de bordo, i no sé, Àgueda, ja veus que aquí hem intentat això ajuntar, que d'aquí una estona ets aquí dalt, eh?, ajuntar tota aquesta essència que al final conflueix entre la terra i el mar, eh? Sí, jo algun un dels arrossos més bons que he menjat mai fora de casa meva és el celler de la Planassa. Ah, ostres, gràcies. És veritat, i a més recordo que tinc la foto encara, perquè em va agradar especialment, i n'he menjat uns quants. Tornem a l'etnografia del sector. Molt bé, ja ets pescadora, o pescador, en aquest cas, ja aparquem el gènere, per, si més no, per una estona. I això què vol dir? Això vol dir matinar molt tots els dies, matinar molt o alguns dies nits i tard-me, treballar, pues, 12 hores a la mar, després algo de feina també al tornar, vol dir canviar per complet, perquè la barca a la que jo he estat treballant és una barca de bou, els horaris a la pesca, segons en quina modalitat treballes, pues, són uns o són altres, també segons la zona, perquè si... Per exemple, hi ha zones que hi ha barques que hi sent a les 6 o a les 7 del matí. Nosaltres a les 4 i mitja ja estem a la barca. I quina hora torneu? A les 4 de la vesprada entrem al port per a la subhasta, més després el temps que duga la feina en terra, que uns dies pot ser molt poca i altres dies pot ser molta. I això, diguéssim... I això és un canvi complet de vida segons el que t'hagis dedicat abans, perquè jo tenia una vinculació amb la pesca en ocasions professional, en ocasions personal i de curiositat des de que tinc 18 anys, però entrar a treballar com a marinera a una barca ja per a continuar és altra cosa completament diferent. I qui que s'ho pugui permetre s'estima més treballar 12 hores o més, com dius tu, no? Ja, d'entrada, diguéssim, no? Per no sé quin sou, és igual. Un sou que és molt variable, que això és l'altra història de la que la gent que està fora del sector no coneix. Nosaltres no cobrem tots els mesos el mateix,
perquè es cobra a la part. Per tant, segons si el mes ha sigut bo, cobraràs més, i si el mes ha sigut pitjor, doncs cobraràs menys. I poden haver diferències molt significatives d'un mes a l'altre, no? Que al final, al cap de l'any, dius, bé, doncs ha compensat. També hi ha segments de la pesca en els quals els jornals són més baixos. Hi ha moltes variables. I no hi ha ni un mínim garantit en absolut. I si estàs, com ha passat, no? Com dèiem a l'armador abans, que pots estar dies sense sortir a la mar pel que sigui... I si més cobraràs menys. I no hi ha, diguéssim, aquí no hi ha seguretat social que valgui? No, hi ha armadors més considerats o menys, això sí que n'hi ha, però en general és una part del sector i de cara sobretot a fer-lo una professió d'alguna manera atractiva que s'hauria de buscar d'alguna manera la forma de solucionar. I com ho podem fer? O sigui, tenim un mar on ja no hi ha tants, com que hi ha molta més gent, diguéssim, que menja, no? Ha augmentat moltíssim la quantitat de peix que es menja al món, ja no dic a casa nostra, abans dèiem amb la Pilar Tudor que a casa nostra produïm un 17%, no? Es pesca un 17% del peix que consumim, per tant, en portem d'altres llocs, però cada cop hi ha més gent a més llocs, no? que menja molt. Més, ja sabem que el creixement de la població al món és exponencial, no? I tots necessitem proteïna. Per tant, hi ha cada cop menys, i això doncs ho diu, no? Des de l'OMS fins a tothom, cada cop menys peix al mar, i per altra banda, diguéssim, no? Cada cop el nivell de vida és més alt. Com es lliga això amb el futur de, no? Gent que, encara que en tingui moltes ganes, no? I els agradi molt, puguin continuar treballant com a pescadors. Però fixa't la paradoxa, o sigui, per un costat estem dient que hi ha cada volta més gent que menja peix al món, que no som, o sigui, que el que nosaltres abastim a les nostres llonges no és suficient per abastir aquesta demanda, però al mateix temps estem preocupadíssims perquè també és cert que la gent no menja prou peix d'ací, no? O sigui, estem posant dades que en realitat es contradeixen unes amb les altres, no? Que el peix que menja la gent ací no és suficient o no és suficient en quantitat o no està suficientment ben pagat per a que nosaltres ens puguem guanyar la vida, no? Aleshores, és com, bé, a què ens agarrem, no? El que estan dient per un costat o el que estan dient per l'altre, o sigui, com conjuguem tot això? I no crec que tinguem... O sigui, és un problema amb molts factors i, per tant, les solucions han de ser moltes i des de molts fronts, però és molt difícil fer atractiva una professió en la que tu no tens un salari mínim garantit, en la que, en un moment en el que ara es parla molt de totes aquestes coses de reduir la productivitat, o sigui, no reduir la productivitat, sinó les hores que treballem, ser igual de productius però amb menys hores, d'acurtar les jornades laborals, no? Com casa això amb persones que treballem 12 o 15 hores al dia de dilluns a divendres i que ni així ens podem guanyar un jornal digne? És molt difícil no fer encaixar tot això. Aleshores, jo no sé què és el que hauríem de fer, perquè és evident que hi ha un problema en el preu que se'ns paga, però al mateix temps pots parlar amb qualsevol pescador que estiga treballant ara estos dies i et dirà que està cobrant molt bé, no? I és com... L'altre problema és aquest curtplacisme. Nosaltres, per la pròpia naturalesa de la nostra feina, és complicat mirar més enllà. Perquè tu no saps fins a d'ací unes hores... Tu eixes a treballar i no saps què és el que vas a trobar-te. Ho saps al cap d'unes hores. I no saps què és el que et trobaràs al dia següent. Aleshores, la pròpia forma, la pròpia naturalesa de la teva feina fa que la teua mirada no puga ser a mig o a llarg plaç, perquè tu estàs sotmès a unes variables que canvien cada dia. I això influeix en conforme tu abordes, al final, la teua forma de treballar, no? Per tant, és, no ho sé, és realment complicat. Sabem que hi ha un problema en el preu, però ja dic, hi ha dies en què aquest problema no existeix, però perquè al final de tot, o sigui, al final de tota la correguda i de tota aquesta història i de que hi hagi gent pagant 200 euros per un quilo de gamba, perquè a tu com a mariner no t'aplega un jornal digne per a viure. Jo crec que anem veient coses. Segur que no ho solucionarem aquí, però hem de mirar d'entendre alguna cosa. Jo crec que és important. Clar, a veure,
és evident que les gambres estan ben pagades, diguéssim, no? El que poder, el problema és allò que dèiem també abans, el que deia la Pilar, que es pesquen 200 espècies diferents i en canvi cada cop paguem molt per algunes, però cada cop són menys per les que paguem. O sigui, segur que ha augmentat molt el preu del peix, però en determinades espècies, i en canvi d'altres no, no? I això poder té a veure, no?, amb aquest caldero que esteu... Mira, ara m'explicava el Miquel i el Marc, el que estan fent ara és com una mena d'escudell al final, no? I en Miquel està tirant el peix en el fumet, explico tu, vaja, m'ho estaves explicant, però per un ordre concret de textura i de qualitat, no? Sí. Bueno, doncs, segons el peix que tenim, doncs el anem tirant amb un ordre, no? Hi ha peix que necessita més cocció, més temps de cocció, i n'hi ha que no necessiten gens, només al posar-los dintre la cassola podem tallar el foc perquè només amb el vapor ja queden cuits. No? En aquest cas tenim el rap que ja al cap li acabo de posar, ara en 3 o 4 minuts li tiraré les rodelles i la cua, llavors esperarem uns 7 minuts a tirar-hi les aranyes i finalment el sorell. I llavors les gambetes just per al foc. És l'ordre que anirem. I el gatet, res, també junt amb les aranyes el tirarem a la cassola. M'he descuidat de dir-vos que també tenim gatets. Clar, si en un restaurant poses a la carta gatet, aranya, rata, burra... I arranques a córrer. No tens futur com a restaurant de peix, d'entrada, no? Sí, sí, sí. I en canvi, el que ara parlava també l'Àgueda, no? Són de bon preu, no són coneguts, no són comercials, d'acord que tenen espina, però Àgueda, és que, esclar, si no hi ha espina, també a vegades hem de fer una mena de manual de com menjar el peix amb espina, perquè si no la gent s'acostumarà només a menjar el peix. Però tu que treballes a la barca i que vius aquesta altra part, independentment dels dies que es pesca més o menys, com ens explicava el Clemente, també veus el preu que surt a la llotja al mercat i veus el preu bueno, el preu que pagueu vosaltres amb hores i esforç de pescar aquest tipus de peix. Sí, la veritat que diem, o molta gent diu quan va comprar el peix que és car, sí que la peixateria el troba molt més car del que realment hauria de ser respecte al preu que ens l'han comprat a nosaltres, però és un producte que costa molt de pescar. La veritat és que he anat durant molts anys a pescar la gamba a Palamós i és una feina... És l'arrossegament igual que com amb el peix, però és una feina que necessita molta dedicació. Has de donar molt de tu com el patró, que has de donar molt d'ell per poder anar bé i per poder pescar-ho bé, perquè imagineu-vos que tens la xarxa quasi a un quilòmetre de distància a la popa, tinguent en compte doncs, els condicionants de lo que és la corrent, de lo que és el temps, la profunditat, els canvis de forma del fons, la profunditat a sota aigua, són muntanyes. Ja, bueno, i llavors vas perfilant aquestes muntanyes amb l'art. Ara es porten molts d'aparells, molts de sensors, que et poden dir l'obertura de les portes, l'aixecada de l'art, però abans no en portàvem. I jo, la veritat és que tots els anys que he estat fent pescant gamba no n'he portat mai d'aparells. I és molt intuïtiu. A vegades hi ha la dita entre nosaltres, no?, que dius, és que els cables parlen, i els cables d'arrossegament, que és el que tens penjat a popa, que surten de les potències, doncs, segons l'obertura que fan, tu pots interpretar, segons el fons que estàs, si vas bé, si vas amorrat, si vas caient cap a llevant, si vas caient cap a garbí, segons quina cama s'aixeca, si estan estrets, si estan amples, si vas a molta marxa, si vas a poca marxa, tot això ho interpretes veient els cables. Sense electrònica, sense... Home, electrònica sí, no? No, sense tecnologia, vull dir... Sí, sense sensors a les portes ni els vols. Per experiència, vaja, per experiència. I tot això ho agafes a base d'anys, però pots arribar a encertar-ho molt, veient el que diuen els cables. La conclusió és que quan després la gamba arriba al mercat, i com a restauradors també ho viviu, i després parlarem del peix, en els preus que arribes, clar, la gent a vegades s'escandalitza. És molt maco arribar amb gamba, però el peix d'aquest preu a vegades queda fora del circuit comercial, que és el que dius tu, peix del dia abans, no? Sí. I ara avui podreu veure i assaborir, els que encara tingueu gana o vulgueu, doncs un plat excepcional. Un plat excepcional fet així. Clar, és el que dèiem, no? Jo crec que el discurs en aquí, Toni, és aquesta... Bueno, potser equilibri no hi serà mai, però aquesta balança del que ho pateix, ho viu i ho treballa amb el que després ho compra o s'ho menja al restaurant.
Sí, de totes maneres, el Miquel explicava, no?, com malgrat tot ha millorat, no?, la tecnologia. És evident que ajuda, no?, suposo, i que per tant, ara és menys dur del que podia ser abans. També és veritat que segurament per una mica selecció natural d'aquesta manca de peix i també perquè cada cop, es valora més, però abans no ho estava, cada cop són menys pescadors. Sí. Això, si anés de la mà d'una certa traçabilitat, si la gent sapigués distingir d'on ve cada peix i aconseguíssim una mica això que tu, Àgueda, intentes, no?, que és tornar a tenir una mica de cultura de què és, com s'obté i com s'aprofita cada tipus de peix, aconseguiríem una mica equilibrar una mica aquesta balança, no? Sí, el que passa és que una cosa que ens ocorre en general com a sector, i ara últimament ho parlem més perquè és una qüestió que pense que com a sector no érem conscients de fins a quin punt ens afectava, ha sigut la falta de comunicació de portes cap enfora, no? Això del màrqueting, el sector no s'ho ha treballat mai. I de la mateixa manera que en els productes de l'horta, en la fruita i la verdura, tot el món té, en major o menor mesura, però té clares certes coses, quin és el moment de l'any en el que apleguen, quin és el moment de l'any en el que desapareixen, d'on venen, com s'han cultivat. Això a la pesca no ocorre, però perquè el propi sector no ha fet aquesta tasca de divulgació, sinó que ha viscut d'alguna manera tancat en si mateixa perquè no ha necessitat, no? Perquè el producte abans es venia per si sol. No tenies una competència tan brutal com la que tens ara amb el peix d'importació o amb el peix de piscifactoria. Aleshores, el producte eixia soles. Hi havia també una xarxa de peixcateries que ha desaparegut per complet, als barris, als pobles, de manera itinerant, inclús en zones de muntanya. Tot això ha desaparegut o queda una mínima part del que hi havia fa 25 o 30 anys. I en tots aquests anys el sector no ha sabut donar-se a conèixer, donar a conèixer el seu producte més enllà del que estava inserit d'alguna manera dins d'aquesta transmissió familiar del menjar i del que es cuina en una casa. Aleshores, eixa mancança ens està afectant ara moltíssim. Sí que hi ha cada volta més iniciatives per tal de pal·liar-ho, però encara és com si d'alguna manera aplegàrem tard, no? Com si volguérem ara fer molt a pressa una feina que havíem d'haver començat a fer fa molts anys. De totes maneres, no? En moltes coses s'ha millorat a partir d'aquest coneixement i d'aquest voler mirar endavant, no? Per exemple, les vedes biològiques són importants i s'han demostrat que funcionen, sí. No? Que són eficaces. Què més s'ha de fer, diguéssim, perquè, no? per guanyar aquest valor afegit en la vostra feina? Jo penso que la divulgació és una tasca importantíssima. Després, la revalorització de certs productes, de certs productes pesquers, com puguen ser les espècies de menys valor comercial, però clar, així també entrem en contradicció amb altra cosa, que és una pregunta que deuríem fer-nos, no? Volem que el peix acabi convertit en un producte de luxe que estiga només a l'abast de qui puga pagar-lo? Per a mi és una qüestió important, perquè evidentment que jo vull tindre un jornal decent a final de mes i que la feina que jo faig estiga ben pagada. Però jo també vull que la meva gent o que jo mateixa puga pagar el producte que estic treballant. A mi no em causa massa benestar ser capaç de posar al mercat un producte que amb el meu jornal no seria capaç de pagar. No em sembla just, no? I no em sembla just que al final un aliment de primera necessitat estiga només a l'abast de molt poques persones. Per tant, com vius en aquesta contradicció de voler que el teu producte te'l paguen bé, però al mateix temps no voler que es convertisca en un producte per a unes èlits únicament, no? Però aquí no tornem a estar amb la cosa que com que només volem quatre productes, el que deia abans el Lluís, als restaurants hi han tres tipus o quatre tipus de peix que els restauradors, i tu dic, nosaltres hem treballat això. Sí. Et diuen, és que no demanen, l'altre no m'ho demanen, l'altre no ho venc, diguéssim, no? Llavors, una mica també hi és això. Passem primer a la cuina i després m'ho corresponds.
seguint amb el discurs, en aquest cas potser d'iniciatives noves i més que positives, mentre en Miquel va posant per ordre els peixos, precisament també perquè ho sapigueu i els que no ho coneixeu, hi ha iniciatives per fer una escletxa i donar sortida, i una de les iniciatives que per això ha vingut aquí a part d'Amic i Cuiner és la que està tirant endavant des de fa, no sé, uns mesos, no? En Marc, amb una barca de Palamós, expliquem-la, que és la iniciativa Peix de la Barca. Sí, jo en aquest moment estic amb un projecte molt maco, que és amb la família Figueres, armadors de la barca La Perla, una família, bueno, de tradició de quarta generació de pescadors, i ells són pioners en una cosa, que és la primera barca que té el seu propi obrador a Palamós. I llavors, què aportem nosaltres? Doncs primer, a través de la nostra plana web, que és peixdelabarca.com. Ara, feu el favor de mirar-ho, aviam si feu petar el servidor. tots aquí. Doncs mitjançant una connexió, a partir de les 2 del migdia, una cosa així, ja es pot saber què està pescant aquella barca. Interessant, això. I si hi ha alguna cosa que et vols comprar ja per internet. Guita, jo vull... Pues, si hi ha 10 quilos de lluç, per posar un exemple, pues, fes-me'n un quilo i mig. O així. Això mentre la barca està feinejant. Important el detall. Ja hi ha mariners que ja estan separant aquelles comandes, i llavors nosaltres, bueno, aquest peix, que ens el comprem, paguem l'impost a la confraria, és una nova manera de venda. Llavors aquest peix ens ve a nosaltres a l'obrador i d'una manera... sense trencar cadena de fred, d'immediatesa total i d'allò, s'avisceres, neteges, fileteges, se'n vas al buit o com el vulgui el client. Pot haver-hi un client que digui, no, escolta'm, el vull amb gel, amb un pòrex i tal qual. Doncs ho fem així, treballem així a la carta. A més, amb d'altres peixos que no es venguin, anem fent una manipulació i tenim una carta, com una oferta de productes que creem, com una hamburguesa feta amb peix del dia, sense additius, amb peix 100% fresc, envasat al buit, inclús hem gravat amb un cuiner que l'any passat va estar aquí, amb en Tomàs Brull, sí, que és, diguéssim, el que ens fa l'I+D de l'empresa, que és un crac. Inclús estem gravant uns vídeos que amb un QR amb l'etiqueta d'aquell envasat et diu suggeriments ràpids de com ho pots fer-ho, no? Això amb el peix, perdó, amb el peix que dèiem, aquest que no és el dels restaurants, o sigui, que no és el peix popular, no és el peix car. Clar, que poden ser sorells, poden ser gatets, poden ser... I quina seria la nostra missió? Pues que sentim amb aquest greu, no?, de dir, ostres, peix de baix cost, sí, home, peix de baix cost, però si fem un esforç, el consumim i sabem què fer-ne i com disfrutar-ne, és peix salvatge que, de fet, el que nosaltres volem és que arribi a un preu just per al pescador. O sigui, que pugi el que ha de pujar, que estigui en preu just, que aquell pescador es pugui guanyar la vida suficientment i ja està. I que el mercat és lliure i que podem comprar un llobarro grec o podem comprar segons quina d'allò, però que almenys a les poblacions de costa podem consumir un peix salvatge a un preu, pues, coi, pues com el pollastre o com el tocino. Vull dir, que el puguem portar cada dia a casa per dinar i sopar. Doncs apunteu aquesta iniciativa, que pionera, i la volíem explicar avui aquí, i mentrestant parlaves veig en Miquel una mica nerviós, no, dic que ja està. Perquè diu, com ho has dit abans, si no ens afanyem... Joc ras i patada al fetge. Joc ras i patada al fetge. Per tant, ara, si em permeteu, Àgueda i Toni, fem el que seria la fusió d'elements, no, aquí? Sí. Bé, aquesta iniciativa, jo crec, ja sí, en podem parlar i, si convé, un altre dia, un altre moment, no, Àgueda? Però és una mica com se'ls empesca o com se'ls ha d'empescar, per bé o per mal, la gent, gràcies a això, les xarxes ara afavoreixen molt la tecnologia per treure profit del que es pesca a la barca, que és una mica això. Posa't aquí tu mateix, que ara ve aquest pas important, Miquel? Sí, i si ara, no ens expliqueu com... Ara ve quan el maten. No, al revés. Això sempre ho deia un dels cuiners, dels homes aquests que venien a la barca, d'un dels que vaig aprendre a cuinar, i sempre que havia de tirar el caldo en els fideus, deia, ara ve quan el maten. Ara ve quan el maten, això... No el mataven mai. Imaginem que aquí ja ha bullit tot el que li has tirat amb el fumet que teníem abans, no? Que a més a més és un fumet... Bueno, és aigua, no? El fumet no n'hi ha tirat. Ah, perdó, el fumet que després explicarem, aquest fumet del Mar de Dones.
I ara ve que no el mata, ens expliqueu quina és la seqüència. Ara hi posarem les cananes, aquí dins, les que hem rossejat primer. Això, les cananes aquestes no cal. Això és un afegit que hi fem a vegades per donar una mica de consistència en els fideus rossejats, eh? A vegades hi posem cananes, a vegades hi posem gambetes... És que, Miquel, explica, has fet dues coses que normalment no es fan. Un, el de rossejar les cananes en el fideu, i després has tocat una de les potes del corpus dels pescadors que ha sigut fotre ceba en el sucre. Ah, bueno, sí. Bueno, això al final cadascú cuina com sap o com ha après o com li ve bé, no? Això és un altre debat. Sí, perquè els més puristes dirien no, ceba no en el suquet. Però jo crec que hi queda molt bé i li dona una consistència. I te dona un impàs de temps entre que treus els alls i el tall de pa per fer la picada, a posar-hi la tomata, al posar-hi la ceba, trenca l'escalfor de l'oli i li dona... Bueno, jo crec que li dona un plus i que va molt bé. Total, que el qui vol posar ceba hi posa ceba, i el que no, igual que amb la tomata... Mira, sempre que cuina amb Miquel disfrutem molt. Sí, ja. Sí, sí. Si mai feu els fideus o arròs rossejat, així hi poseu canana o qualsevol animaló d'aquests que tenen tinta, o calamanxí o així, mireu de sofregir-ho a part, perquè si ho poses junt amb els fideus, que moltes vegades ho he fet, però s'acouen abans les cananetes, els calamarsets, peten i els fideus encara no són cuits, encara no estan rossos. No? O sigui, val més fer-ho a part i llavors aprofitar el suquet del calamaret o de la canana, doncs aprofitar-ho. Consells sempre benvinguts i que formen part d'aquestes sessions, igual que tota la resta. I ara ja hi tirarem el caldo. Matem-lo. I això, el que us deia de la mida, la mida no n'hi ha. De fet, cada quantitat demana... Sí, aquest és on te xoquem sempre pescadors amb cuiners. Amb cuiners. Clar, el grapat... És tot molt intuïtiu. Igual queden crusos, igual queden pastats, però la nit és aquesta. Ah, després te'n diré una de molt bona que diuen els pescadors. Bueno, veieu com agafo la cassola, sí? Amb la tapa just oberta, perquè no surtin els orells ni les aranyes, que només surti el caldet. Llavors li tirem, amb això calent... Veieu? Vale. Quan deixa de fer el pxxx aquest, ja està. Sí, aquesta és la mida. Ho heu entès tots, això, a classe, quan us ho preguntin? Quants grams o quants decilitros? Quan deixa de fer xxx. Quan deixa de fer xxx. Ah, després una de molt bona que fan els pescadors. Quan un cuiner li pregunta, hosti, quins ingredients porta això? Doncs una nyora. Un grapat d'aquí, un grapat d'allà. Una nyora. O una mica de pebre vermell. Hosti, l'enyora què? Bueno, si n'hi ha, li fotem i si no, és igual. Hòstia, però així és que he de comprar, no sé, tu mateix. Ah, de fet, moltes vegades a la barca, a veure, nosaltres som pescadors, no som cuiners, no? I amb bona voluntat, doncs, a bordo, pues, cuinem i mirem de que cada dia es cuini, hi hagi temporal o no, eh? Hi ha l'orgull aquell de dir, que collons, haig de fer el dinar, no? I l'acabes fent. I llavors, moltes vegades, clar, a la tarda, quan... Tornat al cas, ara que vaig en aquesta barca, doncs la setmana que em toca fer de cuiner, doncs a la tarda haig de pensar que haig d'anar a comprar i a vegades doncs, me'n descuido de coses. Tinc aquests lapsos temporals. I llavors, quan arriba el dematí, que sóc a bordo, dic, hòstia, m'he deixat allò, m'he deixat de macar. I a bordo doncs, hi posem el que trobem moltes vegades. No? Avui heu vist l'exemple de la cervesa, i hem posat cervesa per rebaixar una mica que no es cremés la ceba, no? I bueno, per rebaixar una mica la picada també. Doncs si haguéssim tingut vi, li haguéssim posat vi, però mira, el que teníem més a prop era una cervesa, doncs endavant la cervesa. I la canana també l'hem deixatat una mica amb cervesa. De fet, tot hi queda bé. Tot hi queda bé, tot és bo i tot fa xup-xup. Home, el secret és el peix, si el peix és bo... Ara això, més o menys, quanta estona ha d'estar? Fins que s'acabi. Fins que s'acabi. Però fins que... Per tant, fins que s'acabi... Ja està. No, ho deia perquè fins que s'acabi, en tot cas, podem convidar a l'Àgueda i en Toni que facin un tos més, una mica més de xerrada i vinguin cap aquí. De fet. Fins que s'acabi, ja ho sabeu, si s'acaba abans, Toni i Àgueda. De fet, quan se sent l'oli, no? De fet, A veure si s'acaba a temps per una vegada, perquè no comencem amb la primera i ja anem tard. En teoria ens queden 5 minuts, no sé el que diran els fideus. De fet, quan s'acaba és quan se sent crepitar, no? Quan dius, uep, que s'està cremant. Doncs això, feu una intervenció, si voleu us acosteu cap aquí. Si et sembla, tornem un moment amb l'Àgueda i després ja ens aixecarem i vindrem a olorar els fideus i el caldero.
Per exemple, aquesta, que no, jo la realitat és que no coneixia aquestes iniciatives de venda directa des de la barca, o aquesta, aquest vaixell factoria, no?, que t'han explicat pràcticament, on, on ja estan fent manipulats artesans, per lo que, per lo que entès que havia, que explicava el Miquel. Et sembla que, seria, que pot ser un dels... Segur que no tots ara us posareu a fer... Sí, són unes de les iniciatives més enllà de la comercialització tradicional a través de la subhasta a la baixa que ha explicat Pilar abans, és anar buscant altres maneres de traure millor preu, perquè la subhasta a la baixa té, té aquest problema de que no eres tu qui decidís el preu. Hi ha dies que segons la demanda que hi ha al mercat pot anar-te molt bé i hi ha dies en, el, en els que te n'has de tornar amb el peix a casa, bueno, a casa, a la mar, perquè l'has d'abocar, no? Que això és... I això és altra qüestió també pendent, que és que no ocorre tots els dies, però ocorre de quan en quan, que et tornen el peix perquè no t'han pagat res per ell i tu la feina l'has fet igual. A partir d'un cert, d'una certa baixada ja no... Sí, de 50 cèntims el quilo en avall, el peix es retorna. I això passa sovint? Passa a voltes, passa... També depèn molt de cofradies, depèn de com estiga la mar. Hi ha voltes que pues, moltes barques agafen molta quantitat d'una espècie determinada i, clar, els primers que pesen en la subhasta eixe peix ix, però després els compradors ja no volen més. Aleshores, eixa caixa se retorna. Què és el que pots fer en eixa caixa, en eixes caixes? O quedar-te-les, o pat a casa, o pa la tripulació, repartir-les, o, si són moltes, eixe mateix dia o el dia següent pel matí, ir a la mar i tirar-les, tirar el peix. I això és una cosa que ocorre, perquè també el peix és un no és com altres aliments en els que tu pots, tens un marge de maniobra, podries fer alguna cosa amb aquest peix, no? Podries donar-lo a la caritat o podries buscar la manera d'emmagatzemar-lo i fer altra cosa, però el peix no pots, no? És un aliment que comença a fer-se malbé immediatament després de que l'has extret de l'aigua. Però no pots si no tens una previsió, jo crec. Perquè que el que falta és que... I una infraestructura. Exacte. Que no existeix. Igual s'ha de fer, tots aquests plantejaments són els que, sí, els que han d'anar cap al futur, no? Per poder tenir aquestes dues vessants, que la gent continuarem penjant peix, sí, i que la gent que l'ha de pescar es guanyi la vida. Una cosa sense l'altra no, sí, funciona. Sí, no funciona, no. Si et sembla, ens aixequem i anem cap a veure els figures... A veure com acaben, sí, els fideus. Sí, perquè ara veuràs una mica aquesta part final, bueno, veureu, aviam, Miquel, Marc, això que hem posat aquí, que és una part de tot aquest peix que ha servit de base, no? Ja sé que aquí som gent valenta, eh? Això és la ració per un home. Sí. Sí, bueno, el que he dit abans, no? Quan has de netejar el peix per l'endemà, doncs, si anem sis, doncs comptes un solell per cada un, una aranya per cada un. Aquí, en aquest cas, la tripulació érem de quatre, no? I hi havia quatre solells, quatre aranyes, dos raps que els hem tallat per la meitat, que són un tall per cada un. Hi ha quatre o cinc talls de gatet per cada un. I llavors, un parell de gambes d'aquestes blanques, que, bueno, ni... Què vols que et digui de les gambes? Però acompanyen, no? Sí, sí, fan maco. I l'aioli va en funció de què? Sí, l'aioli... Funció del fred que fa, sí. Del fred que fa. Va. Bueno, és que si l'endemà... Tot és molt mesurable. Sí, i si l'endemà hi ha verdura, també fem aioli. Fot un temporal, més aioli, menys temporal. I també en funció de qui cuini, perquè ja, segons quin ranxero de bordo, et fot un aioli d'aquells que hi fa una cullerada d'oli i sis cabesses xafades que... Plores d'emoció. Que no tens fred mai més. Molt bé. I aquesta seria ara la part de l'arrossejat o la fi d'uns rossos o depèn de la versió. Vull dir que es posa aquí amb un altre... Bueno, no, un raconet en el plat, sí. Mentre es va menjant es va fent, perquè moltes vegades a bordo tenia un sol foc. Bueno, això quan... Primer menges això, mentrestant es va fent... O sigui, ja ho has vist, no? hem ficat el caldo i llavors fem plats. Amb dos passos. No? Sobre la taula, el mateix cuiner, pum, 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 fa els plats i dines. I mentrestant això es va fent. I quan sents que peta, doncs ja pares el foc. Normalment s'acaba de fer abans de que acabem el plat. I llavors, però és just, acabes el plat i ja estan els fideus. Clar, sempre, això sempre ha sigut així. Ha sigut la indústria de la restauració que dels fideus rossejats n'ha fet un primer plat moltes vegades, no? I ja ha canviat. Però per això molta gent
que no ho coneix, et diu, hòstia, els fideus després, hòstia, i com es menja això? Ui, uita, és que... Quan està? No tindrien gust de res, si no els fem després no tindrien gust, no? La veritat és que els fideus quan... Ai, perdona. No, anava a dir, no sé si al teu bar ho mengeu així, igual semblant. Més bé, sí, o semblant, sí. Nosaltres som més tu de fer... Tu també cuines una vegada jo quan no te toca? Cuine. Ah, no, tu no cuines, ah, va. Jo no cuine, jo cuine en casa. Tu cuines a casa, al bar sí, a la barca em fa massa respecte, no? Això són tradicions en les que jo no tinc encara potestat per clavar el cap, no. Però som més de fer arròs. Val, però més o menys va per aquí, sí. Independentment de la zona, si és un tipus de ranxo semblant. Sí, amb altres espècies, perquè nosaltres anem a altres fondos, i, però sí, molt similar. Quan vas a la gamba et costa fer un caldero, sí. Costa, perquè no hi ha peix. Per, no hi ha peix i no hi ha aranyes. Si l'has de fer amb aire i això, queda molt insípid. Però bueno. Sí. Llavors, clar, ara imagineu-vos això, que el mateix cuiner, no, que estàs amb el xabusquero ficat i els pantalons d'aigua i les botes, tens les mans molles perquè fa un ratet has estat calant i estàs cuinant com pots perquè t'estàs aguantant pels cops de mar. Normal, si estàs en un lloc que vas prou el temps, mira, vas fent, vas picant i vas fent, però si estàs en un lloc que estàs entrevessat a la mar i al vent, com avui, doncs has de petxugar perquè el trac és aquest, no? I fas el dinar. I vas a cops, vas a... cagues amb tot... cap aquí, cap allà, deixes la cassola aquí, se'n pot anar cap allà, te gires ja on té la cassola. Però bueno, però al final ho fem. El porró mai cau, eh? No. El porró mai cau. A bordo bevem aigua, eh? També això ho vaig de dir. A bordo bevem aigua. Molt bé, no, portaven un plat per si, no per fer, diguem, una pijada, per mantenir l'esperit mariner, però per si vols presentar una mica aquests fideus perquè la gent pugui veure per separat i junt. Espera't un segon, dos minuts. I si vols, no, mentrestant, si em permets, ja explicarà el del Mar de Dones, que és una altra iniciativa. Vols venir aquí també? Encara, tu coneixies en Miquel? I sabies que era tan bon. I el projecte del Mar de Dones. El projecte del Mar de Dones el coneixes? L'expliquem. Sí? Explica'l, Miquel. Vale. És un projecte que em fa molta il·lusió d'explicar i més en aquí, que estem sí. O jo soc fora de la meva zona de confort, no? I, bueno, jo soc pescador tota la vida i m'agrada molt fer esport. I vaig a córrer, solo córrer, mira, corro. I llavors, ara fa 3 anys, vaig tenir lesions en els genolls i no podia anar a córrer i anava a caminar. I me trobava que en els caminets i els corriols que anava a caminar habitualment, hi trobava molta brossa, no? Llaunes, ampolles, plàstics, de tot. Que és la mateixa que agafem amb la xarxa a les barques. I amb altra gent vam prendre la iniciativa d'organitzar sortides, de fer esport i recollir la brossa que anàvem trobant. Amb tot això, vam començar un parell d'iniciatives i ens va portar a formar una cooperativa que es diu La Mar de Dones, no? Llavors, amb aquesta cooperativa, a part de l'objectiu aquest de fer esport i recollir brossa, hem anat una mica més enllà i li hem volgut donar visibilitat a la dona en el món de la pesca, no? En el món del sector. Però sempre quan parles de la pesca te ve la imatge d'un home, però darrere d'aquell home hi ha la mare, l'àvia, la dona, la tia, les germanes, que són les que remenden les xarxes, o antigament remendaven les xarxes, se n'en cuidaven abans. Jo me'n recordo quan era petit, quan teníem una trenyina a casa i quan arribava la trenyina la meva àvia portava un cabàs amb el menjar per tota la gent, per tota la tripulació. Bueno, i aquestes dones, doncs, donar-los una visibilitat, no? Llavors, per organitzar les sortides aquestes de recollir basura i mentre anàvem a caminar, bueno, basura, o plàstics o residus, doncs clar, necessites una logística i aquesta logística necessita uns diners. I havíem d'anar a plorar aquí i allà per poder que ens ajudessin, no, a poder-ho tirar endavant. I al final vam decidir de fer un fumet, que és aquest, el fumet La Mar de Dones. I bueno, amb aquest fumet el que fem és un producte totalment natural, amb el peix de la barca, i el comercialitzem, i amb el poc benefici que ens dona, ens dona canxa per poder organitzar sortides d'aquestes al nostre territori. I res més, volia que us apiguéssiu. Doncs agraït que l'hagis presentat aquí, posa't aquí, així farem aquesta foto final. Toni, em sembla que d'aquesta sessió, part de cuina, hem après moltes coses.
projectes que hem pogut presentar. Evidentment, Àgueda, ha sigut també un plaer, a part de veure i escoltar-vos, a tu, com a pescadora, amb aquesta experiència, en Miquel, també, amb la seva experiència, i per posar en valor el factor humà, no? Perquè, sí, el valor de la cuina també, veus en Marc, no? En Marc va a la seva, sí, sí. El valor de la cuina hi és, que la gent aprengui, entengui i valori també aquestes espècies no tan conegudes, però tan gustoses, que va per aquí, i no sé si hi ha alguna cosa a afegir, però és una mica la militància que vosaltres també esteu predicant gairebé des de fa anys. No, no, absolutament. O sigui, al final, abans, el president de la DIO Terra Alta d'Oli ha dit, diu, no, perquè heu de consumir productes d'aquí perquè ens ajudeu. I jo no li he volgut dir, dic, no ho hem de fer perquè us ajudem. Ho hem de fer perquè, si no, no tenim alternativa. Si la gent deixa de pescar, no tindrem peix. Si la gent deixa de produir oli, no tindrem, de produir olives, no tindrem oliveres. Al final ens necessitem perquè som un món que necessita menjar cada dia. Ahir vam parlar de piscicultura, avui tornem a parlar de sostenibilitat, ara veurem el món de les algues, diguéssim, com una altra alternativa. Cada cop som més, des de que vam aparèixer com a espècie fa cents de milers d'anys fins al 1850, fins al 1850 vam ser 1.000 milions. Ara cada 10 anys som 1.000 milions més al món, per tant ens ho necessitem tot i més, però és veritat que el que representa, el que han fet, això, aquesta virgueria amb tota la història que té darrere i amb tota la realitat del que representa la gent de la mar, això no ho podem perdre, perquè és un valor incalculable. Per tant, hem de continuar menjant tota aquesta ànima que hi ha darrere d'aquests productes. Doncs jo crec que es mereixen un aplaudiment la gent del mar, la gent de terra. I agrair especialment a tots tres, a tu perquè avui has deixat d'anar a pescar, tu per la teva feina que estàs fent des de bordo com a iniciativa i explicant-nos una mica de tot això i la cuina, a part de bon amic, i tu, Àgueda, també perquè has vingut a representar un sector des d'una part femenina que encara no havíem tingut i que és molt important. Abans Antoni recordava ara una anècdota de 2 segons. Tu recordaves un gran arròs. Jo puc dir que quan vaig conèixer en Marc també recordo una gran fideuà a les 3 de la matinada tornant d'un concert de Bruce Springsteen que hi havia tot tancat, res obert, només un pub amb una mica de llum, ella dins. Vaig trucar, noi, que tenim gana, que no tenim res, i vam fer, com se'n diu? Vam fer uns fideus rossejats, però més versió de restaurant. De desesperats. Sí. I per tant, amb un bon fumet, poca cosa més i bons amics, encara que siguin les 3 del matí, després del Bruce Springsteen, això, com deien els amics del Bulli, això és rock and roll. Un aplaudiment per tots.